A cavall entre la Vila Real i Castelló trobem una fórmula magistral que actua sobre les irritacions de la pell i a partir de la qual s'ha creat tota una línia de productes com la colònia que avui coneixerem, gràcies al treball d'una empresa familiar que té 100 anys d'història. Un èxit centenari que també es trasllada a l'actualitat i que es fa ressò entre les influencers que parlen dels seus beneficis. Que és un producte que no té alcohol, a diferència de moltes colònies infantils, que es pot ficar directament sobre el cos del bebè, no cal ficar-la només sobre la roba. Fa una olor molt, molt bona, molt mediterrània. Nosaltres el que diem és que té olor a vesprades interminables, a braços, és molt característica i molt fresqueta. Soc Belén Monet Ristraver i soc cofundadora de Bálsamo Costazar, que és una marca de cosmètica infantil mediterrània. La història de Costazar es remunta a 100 anys enrere i va ser el meu besavi que va començar a la seva farmàcia de la plaça Major de Castelló a fer el que avui coneixem com el bàlsam, que era una crema anti-irritacions. I després, a partir d'aquí, hem començat a tenir nous productes i el que avui coneixem com a marca de cosmètica infantil Bálsamo Costazar com a empresa existeix des de 2021, molt recent. El que vam fer fa 2 anys, el meu marit i jo, va ser complir tota la legislació per tal que la crema en si passi a ser de fórmula magistral a un producte cosmètic. I així podem vendre per internet i altres farmàcies. De fórmula magistral a gamma cosmètica. I d'un bàlsam a una línia de productes per a nadons. Un xampú, un gel, una crema i ara una colònia sense alcohol que està a punt de llançar-se al mercat. Però com es fa una colònia tan delicada? Per elaborar la colònia del Bálsamo Costazar, la colònia Splash, vam tindre primer una reunió amb els encarregats de la marca i vam decidir quins eren els punts que volien ressaltar sobre el seu producte, a qui anava dirigit el producte i quins eren els ingredients principals que volien utilitzar. Soc Juan Costa, encarregat del Departament de Gestió de Qualitat de Laboratoris Costa. Vam desenvolupar a muntó mostres per a donar-los un abanic diferent d'opcions que s'han desenvolupat en el nostre departament d'I+D, en el que proporcionàvem al nostre client un producte sense alcohol, ingredients naturals i una essència mediterrània. En la formulación de nuestros productos intentamos siempre utilizar lo máximo posible de ingredientes naturales. La avena, la caléndula, el extracto de manzanilla, cada uno teniendo unas funciones para cada tipo de producto que requerimos. Soy Louis Olivier, cofundador de Bálsamo Costazar. En el proceso de desarrollo de nuestros productos nos apoyamos muchísimo también en la opinión de nuestros propios clientes. Hemos enviado muestras de productos, de prototipos, para que nuestros propios clientes puedan dar su opinión y entonces elegir los productos que convienen mejor a sus necesidades. Les matèries primes que utilitzem tenen que ser validades i controlades per qualitat abans d'entrar al procés de fabricació. Una vegada està i se pas fet, es genera una ordre de producció que es trasllada al departament de producció que comença a produir la colònia. El primer pas és pesar totes les matèries primes i introduir-les al reactor per a realitzar la mescla. De tota la composició hi ha dos productes, que és l'essència i l'extracte de camomila, que depenen de la temperatura, és a dir, se desestabilitzen si està per dalt de 35 graus. Això vol dir que tenim que afegir-les al reactor una vegada la temperatura sigui inferior a aquesta temperatura. Posteriorment, una vegada està finalitzada la producció, s'agarra una mostra que es porta al departament de qualitat per a que ens valide el lot i que ens diga que la producció és correcta. Una vegada el departament de qualitat ens diu que està tot bé, pot començar el procés d'envasat. Descarreguem la colònia en bidons d'acer inoxidable que es porten fins a l'envasadora. Els operaris manualment introduixen els pots dins de l'envasadora on es dosificarà la quantitat exacta que necessita.
I una vegada etiquetat, passem al procés d'encaixat, que és un procés manual. Som sostenibles perquè el que intentem és que tant els envios com tots els recipients siguin el més ecològics possibles. Per exemple, el bàlsam o la crema del panyal, la crema del bolquer, el que té és que el recipient és de canya de sucre. I és una marca, a més, que hem dotat d'un costat de sostenibilitat i de solidaritat al mateix temps. Hi ha una part dels beneficis que es donen a associacions d'ajuda a la infància. Respecte pel medi ambient. Responsabilitat social corporativa. Una nova generació, la quarta de Bálsamo Costazar, que està fent competitiu un producte amb més de 100 anys d'història, creant una nova gamma de cosmètica amb la seua il·lusió i esforç, que han posat en la seua nova colònia amb ingredients naturals. Ens ha sorprès molt la resposta de la gent de tota la vida, de gent nova també, que comença a conèixer-nos per recomanacions d'amics o també alguna persona famosa que ens han recomanat d'una manera totalment espontània, com alguna dona de futbolista. És una cosa que estem fent amb molt d'amor i dedicant-hi molt de temps i moltes ganes, i estem veient que de moment funciona molt bé.